Realment tinc zero ganes d'assumir el dia d'avui. O sigui, que puto asco. Vale, m'he arreglat una miqueta i ara us explico què farem avui. Per avui tenim una hora i mitja, dues, en les que puc estar repassant. I què farem? Començarem repassant matemàtiques, que encara que sigui pel dijous, crec que ho porto pitjor que el que tinc ara en unes hores. Llavors començarem fent matemàtiques, repassarem, ahir vaig estar repassant per la nit, després de pujar al blog vaig estar repassant un rato, i ara el que farem bàsicament és fer exercicis o practicar amb simulacions d'exercicis. I un cop haguem fet això, dedicarem també uns 30 minuts a repassar a l'examen que tenim d'aquí a unes hores, a les 5:30 de la tarda, a 5:45. Llavors, acompanyeu-me i a veure què tal surt el dia d'avui. M'agradaria parar un moment a comentar-vos, ara que estic aquí estudiant, que si a vegades tardo a pujar el vídeo o es puja molt tard, com avui per exemple, que es pujarà bastant tard, és perquè, òbviament, es puja el mateix dia, es grava el mateix dia, està dit el mateix dia, i jo intento fer-ho el més ràpid possible, però, bueno, a part de que tinc que estudiar pels exàmens, que d'això va aquesta sèrie, no? Pues, a vegades no arribem a assolir tot el que voldríem assolir. Però bueno, espero que us agradi l'edició, la veritat és que és el millor que puc fer per fer-ho en una hora i mitja, així que bueno, seguim amb el vídeo. Estic aprofitant per fer el menjar ja, perquè com en una mitja hora m'he de marxar, he vingut aquí a gravar aquest clip perquè si no amb el soroll de la cuina no s'escoltaria res. I bueno, he estat estudiant l'altre examen que us havia dit, i ara ja aniré a la uni, que la veritat zero ganes de baixar a Barcelona perquè em fa molt pal, estic aquí a mi casa tranquil·lament, però toca fer l'examen. Espero que vagi bé. En teoria, la nostra mestra ens va vendre que era un examen molt fàcil, fet per aprovar, llavors espero no arribar a l'examen i trobar-me amb alguna molt complicat, perquè tampoc he estudiat molt, perquè, clar, m'han dit que és un examen molt fàcil, m'han dit tal com és l'examen, o sigui, la profe ha dit tal com és l'examen i vaig dir, vale, ok, doncs li dedicaré aquesta estona, perquè tinc altres coses de més prioritat aquesta setmana. Espero que no m'emporti una sorpresa, si no, la veritat és que seria bastant XD, però no ho crec, la veritat, no ho crec. Parles amb dues persones que no ho han pogut seguir? El tema, el resum, és que l'Illa ha anunciat un acord amb AENA per ampliar l'aeroport del Prat i diu que la cosa s'ha d'anar per feina. No sé com s'estarà escoltant això, però vaig tard perquè l'autobús ha deixat d'arribar 20 minuts tard, llavors, clar, 20 minuts més que he tardat en arribar a Barcelona i ara estic anant a l'examen, crec que arribaré com uns 5 i 10 minuts tard, no ho sé, espero que em deixin entrar, crec que sí. No podia passar això un altre dia, la veritat, no podia passar un altre dia, m'ha passat avui. Acabo de sortir de l'examen, he passat por, o sigui, l'examen ha anat bastant bé, era molt fàcil, l'examen era molt fàcil també, el tipus test era literalment era una anècdota, o sigui, era un xiste, literalment. Però he passat fatal perquè de cop perquè era una redacció d'un article que, per cert, és un article que ja s'havia de portar llegit de casa, perquè jo em pensava que seria la redacció d'un article nou, però era un article que havíem fet, llavors, genial, jo me l'he llegit per llegir-me, però ja sabia de què s'estava parlant, no? Llavors era com més ràpid a l'hora de fer la redacció, perquè, bueno, ja el tenim, no? Ho tenim ja fet. M'he cagat perquè quan acabo la redacció llegeixo l'enunciat, perquè dic, ui, espera, a veure que no em demanés exactament alguna en concret, no? I de cop ficava de la metacognició, i mira, o sigui, m'he ratllat perquè dic, ostres, acabo de marcar una redacció llarguíssima de 2 fulles i no he mencionat metacognició en ningú moment, o sigui, en un moment que en plan cagué completament, o sigui, ha sigut un horror. Què passa? Que li vaig a la profe superagobiat perquè, a veure, encara que no hagi mencionat la paraula metacognició, és impossible que no ho hagi mencionat, perquè jo també he escrit un text fent referència a tot el que es deia en la redacció, o sigui, és impossible, literalment, que no m'hagi contat alguna cosa. I li he estat explicant la cosa, no? Com m'ho havia escrit, li he, com es diu, llegit un paràgraf que era com a la síntesi i em diu, vale, sí, està guai, està bé, perquè això significa metacognició, i jo, vale, o sigui, quin susto m'acabes de donar, perquè ja m'estava imaginant tenint que tornar a fer tota una redacció, que no hi ha cosa que a mi menys m'agradi, que és literalment fer redaccions, que si a sobre me l'has de fer repetir, és que literalment prefereixo suspendre l'examen, en plan, no vull fer cap més redacció. Per sort, ho havia escrit bé, salvada històrica, salvada de llibre, salvada antològica, diria. No passa res. Un examen menys, queden 2, tenim ja check, queden 2 exàmens, però no, quina por he passat, m'he cagat viu, dic, no pot ser, Marc, com ets tan inútil, però també ho he passat malament
perquè arribava tard, i arribat a classe estava suant és dir poc, vull dir, semblava un mar, vull dir que estava fent l'examen i m'estaven caient gotes de suor, i dic, però per favor, com pot fer tanta calor a Barcelona, vull dir, sisplau, un horror l'examen, però era molt fàcil, per sort era molt fàcil, però un horror, l'experiència, susto inclòs, no recomano. Bueno, ara tornarem cap a casa, que ara a l'autobús intentaré editar una miqueta aquest vídeo, i no sé si faré alguna més avui, però si és, hauria d'estudiar per l'examen del dijous i del divendres, òbviament. Però no, aquest examen ha anat bé, estem contents i estem molt satisfets amb el resultat final, jo crec. A veure què tal. Què farà, em sembla, senyor del metro de Mundet, que ha passat a uns pocs minuts de les 7 de la tarda, m'has vist córrer, m'has vist deixar-me la vida, m'has vist que m'estava morint, no? Corrent, baixant per no perdre, perquè estaves allà estacionat, no? M'has tancat les portes a la cara. I a més l'estació de Mundet es veu clarament quan algú està baixant per l'estació, no? Perquè el veus de lluny com va corrents, no? I tu l'estàs veient de lluny com ve corrents, no? I dius, l'esperaré, no? Deixaré que entri al metro, no? Perquè s'està deixant la vida, està literalment sense respirar, no? Quasi que dius, es desmaiarà o es quedarà per les escales. No, doncs tu, senyor del metro, no sé qui seràs, però tu m'has tancat les portes a la cara. Espero que estiguis content d'haver-me tancat les portes a la cara, perquè m'he sentit molt inútil i molt tonto, perquè no hi ha cosa més tonta que em senti que quan et tanquen les portes a la cara i t'has de quedar allà amb cara d'inútil, tothom t'està mirant des dintre del metro, en plan, vaya pringat, ha corregut per res, doncs sí, m'has fet sentir aquesta humiliació. Senyor del metro, espero que, no sé, tinguessis pressa per arribar a zona universitària, però bueno, jo, si sóc massa bona persona, jo ho perdono. Ui, estava gravant això, xicos, oh my god. No estic podent editar res perquè no hi ha cobertura, no se'm descarreguen els clips. Pues ja he arribat a casa, estic suat, estic cansat, estic fart, la veritat. Ara no crec que faci ja res més. Tinc aquí els apunts, segurament el que faré serà editar el vídeo, llavors ara em ficaré a editar el vídeo per pujar-ho a YouTube d'aquí a més o menys 10 i mitja, 11 més o menys. I després, com que sempre em quedo fins molt tard a la nit perquè tinc una miqueta d'insomni últimament, em posaré a repassar els apunts aquests que us acabo d'ensenyar, que són de l'examen del divendres. I demà, doncs, seguirem amb la vida. Demà tenim dia lliure, no hem d'anar a Barcelona, no hem de fer res, llavors demà toca també aprofitar el dia. Així que res, espero que us hagi agradat molt el daily d'avui. Si us ha agradat i us agrada que faci vlogs i que expliqui la meva vida, o si voleu fer nou contingut, o si voleu que faci nou contingut, o teniu propostes, podeu dir-m'ho pels comentaris. Estaré encantat d'escoltar-vos, si hi ha coses que us agraden, coses que no, comenteu-me, sempre està superguai escoltar-vos a la vostra veu. Doneu-li like, si us agrada també, compartiu, que és molt important també, i si voleu saber més de mi, sempre us podeu subscriure i us arribarà la notificació cada cop que pengi un vídeo. Així que res, ens veiem demà, passeu molt bé i nada.